La tempesta. Els nostres amics continuen el seu viatge. Sempre em manegós quan més ocupat estic. Llevat! Tira't a mandrós! Ui, pareix que la mar està remoguda. Sí, s'apropa una tempesta! A mi em fan por els trons i els llamps. Tira't a poruc! No tingues por! Els pirates mai tenen por! Brum, ai quin tro, quina por, tot és negre i és fa por. Brum! Ai, quin tro! Quina por! Brum, ai quin tro, quina por, tot és negre i és fa fos. Sí, quin llampec ha sortit, tots els núvols ha partit. Quin llampec ha sortit! Tots els núvols ha partit! Té, quin llampec ha sortit, tots els núvols ha partit. Veus? No era per a tant! Ho diu. Terra a la vista! Per fi, ja hem arribat. Que bé! Vacances! Ai, sí, jo vaig a citar-me la gandula en un batut de xocolata. Bones vacances!